Hola, molt bon dia a tothom. Gràcies per l'assistència. Gràcies, Enric Calpena, per acompanyar-nos en la presentació d'aquest llibre. En primer lloc, m'agradaria presentar a l'autor del llibre que avui presentem. Ell és periodista, però sobretot és historiador. S'ha dedicat últimament a la divulgació històrica. Jo recomano molt un programa de Catalunya Ràdio que es diu En Guàrdia, que em sembla que fa més de 20 anys. 22 anys, que s'està emetent, que és un programa molt rigorós del punt de vista històric, però molt amè, molt fàcil de seguir, i jo, com a persona que estimo la ràdio, ens dedica molt ben fet. Per tant, sempre és una satisfacció trobar un programa molt ben realitzat. Ella ha treballat una mica de tot, realitzador, ha fet guions de documentals, de periodista, potser alguns el recordeu perquè va ser un dels primers rostres dels telenotícies de la nova TV3 i vas estar allà... Fa 40 anys. No has canviat gaire. Com dèiem, ell és historiador i investigant i buscant coses sobre el Barça, la Guerra Civil, va trobar que allà hi havia un material extraordinari per fer una novel·la. És narrativa, no és història pura i dura. És una novel·la que a mi m'agradaria ressaltar que, a part de la història del Barça, és molt interessant del punt de vista social veure què passava a la rereguarda, a la Barcelona de l'any 36 al 39, amb totes les incerteses, les pors, la fam que hi havia, la lluita per la supervivència, que és una supervivència que es trasllada al Futbol Club Barcelona. El Futbol Club Barcelona va estar a punt de desaparèixer diverses vegades. Qui el va salvar? Els treballadors. Els treballadors del club. Això és molt interessant. No va ser la junta directiva. Hi ha una figura que recull el llibre, que és el Rossend Calvet, amb l'Àngel Mur, també. Els dos principals, un d'oficines, l'altre del camp, que es troben amb uns problemes greus. Un problema, per exemple, és l'econòmic. Han de dir als jugadors de l'època, no sabem si puguem pagar la nòmina, perquè no hi ha diners, hi ha una guerra, no hi ha diners. Llavors s'inventen la gira, una gira coneguda, que és la gira a Mèxic i als Estats Units, que no tan sols guanyen diners, sinó que el Barça representa en aquells moments el govern legal de la República en contra dels insurrectes. Ho representa tant que després se sap que entre els jugadors hi havia una espia franquista que, bueno, en el llibre surt reflectit. Per què també els jugadors salven el Barça? Perquè hi ha un moment que la CNT ja està iniciant el procés de confiscació del club. Ja ho ha fet amb l'Espanyol, ho ha fet amb l'Europa, ho ha fet amb diversos clubs, i li toca al Barça. Llavors, el Rossend Calvet té una pensada genial. Ell sap que dintre dels jugadors, dels treballadors, hi ha gent afiliada al CATSI, per tant a la UGT, i aleshores té la pensada, ell ho explicarà millor, el Camil suposo que també, de fer una afiliació massiva del CATSI, i quan arriben els de la CNT dir, ei, atenció, nosaltres estem sota l'empara de la UGT. Per tant, salvem el club, formen el seu comitè de control, es fan els amos del club i el club d'aquesta manera se salva. No és cap novetat per nosaltres. Recordeu el llibre del Nicolau Casaus que van publicar, em sembla que va ser, m'haig de recordar, el 2015, recordant la figura de Nicolau Casaus, un ugetista i culer conegut. En el llibre una mica s'explica aquesta anècdota, però esclar, evidentment el llibre de l'Enric Calpena ho explica de manera molt amena i molt més detallada. És un llibre que recomano a tothom, us agradi o no us agradi el futbol. Hi ha gent que no distingeix un fora de joc d'un penalti, i en canvi li agrada. Us aviso que no sóc gaire futbolero, no té res a veure això. No cal ser del Barça, tu tens un passat perico, em sembla. El meu pare i em va enganxar, sí. Bé, fi, us el recomano molt. Recordeu que a la sortida, ara ve el cantó publicitari, el cantó comercial, el podeu adquirir, el recomano de tot com
d'acord, es llegeix molt bé, és molt interessant. Insisteixo que és una radiografia de la Barcelona dels anys 36 i sobretot una radiografia del Barça molt ben documentada. I passo la paraula al Camil Ros. Gràcies, bon dia. No expliquen gaire el llibre, però l'heu de comprar i l'heu de llegir, vull dir que tampoc no, cas. Però bueno, primer agrair-te que ens acompanyis, no? Com dèiem abans que hem estat parlant, no? Quan llegiu el fet, quan fan l'acte, no? Que per dir-ho així és amb el CATSI, però al final és l'UGT, no? Qui agafa el control del Barça, doncs ràpidament n'hi ha un que surt i va portar l'acte a on? Aquí. A Santa Mònica, no? Que era la seu del CATSI de l'UGT. Per tant, és allò... Història, història, no? Història present. No, jo passaré la paraula amb ell, no? Però jo llegint el llibre, que també, com diu ell, es llegeix molt amenament, no? A mi la novel·la històrica m'agrada perquè els llibres d'història a vegades són molt pesats, no? I per tant, aquests que estan ben documentats, doncs podeu fer, doncs, allò, una volta pel que és el Barça, pel que és l'època de la Guerra Civil, tot el que passava, no? El que és, doncs, indirectament també part de l'exili, no? Com d'allò, per tant, fer la memòria històrica de lo nostre, no? I de les reflexions que em venen al llegir-lo, que en dos, tres llegides ja l'haureu llegit, perquè a part està molt ben escrit i molt, molt amè, doncs al final és el que moltes vegades hi ha, o algun altre cop he dit, la gran desconeguda durant la Guerra Civil i Segona República, segurament de les organitzacions més importants i més desconegudes o que s'ha escrit menys, és la UGT. No? En el llibre del Fil Roig hi ha un moment que quan surten les dades de l'exili, dels primers registres que hi ha, el primer és Esquerra Republicana de Catalunya i després és la UGT. No? Pel procés aquest, doncs, que hi ha arrel de la Guerra Civil i de que es crea el PSUC, les dues coses una mica coincidents, no? Perquè el PSUC no es crea per la Guerra Civil, però es crea just després de les eleccions, doncs, que guanya el Front Popular, i el PSUC no és el PSUC que torna després de la democràcia, no? Sinó que és tenim per un costat una unió de les esquerres que es fa el 31 al voltant d'Esquerra Republicana de Catalunya, i després el 36 el PSUC que agafa, doncs, la Unió Socialista de Catalunya, agafa la Federació Catalana del PSOE i agafa els comunistes, perquè ens entenguem que és en el que després quedarà, però en aquells moments, per tant, el PSUC de llavors, no? No? Era la suma de l'altra part de les esquerres, no? I lògicament, doncs, en aquell moment l'Antoni Cessé assassinat i després el Miquel Ferrer eren del PSUC els dos, no? I després el Miquel Ferrer continua la seva activitat política no en el PSUC sinó en el moviment dels socialistes de Catalunya, no? Que després això acabaria transformant-se, doncs, en part amb el Pallac i tot plegat, no? Però bueno, però el gran desconegut d'això és l'UGT, i al final, si tu mires, i aquí surt d'una manera clara. També una altra cosa que no sé si havia sentit algun lloc o no, perquè em sona, però si no en el llibre hi surt, el carrer Princesa, no? El 37, el 6 abans es diu carrer Pablo Iglesias. Per tant, potser estaria bé, no? Ara que hi ha 6 governs d'esquerra, doncs que això de monarquies i princeses, no sé per què es diu carrer Princesa, si té una connotació reial o no, és d'allò, però bueno, que es digués Pablo Iglesias, doncs no estaria malament, no? Però, al final, la UGT... aquí... Exacte, el Durruti, també el Durruti, tots els camins, els d'allò, vaja, es pot fer. Doncs, al final, la UGT es converteix no en el sindicat d'ordre, sinó en el sindicat de la República. És a dir, la majoria d'organitzacions acaben entrant a la UGT, com el CATSI, i d'altres organitzacions, perquè era el que donava més garanties de defensa del govern de la Generalitat i de la Segona República. Per tant, allò que sembla, no?, que si l'UGT d'allò es converteix, no?, i per tant molta gent i moltes organitzacions, si mireu la història del Nicolau Casaus, també és molt similar, és una mica abans, però és el mateix, hi ha un moment que la comarca de l'Anoia pren una decisió, les fàbriques d'allò, i es passen de la CNT a la UGT tots, no? I d'aquí també ve, doncs, el paper de Nicolau Casaus, no? Per tant,
jo crec que haurem de rascar més com a organització, no? I defensar el paper, doncs, clau de defensa de la República. Al final, l'Antoni Cessé, secretari general de l'UGT, quan el maig del 37 l'assassinen, l'assassinen perquè anava a prendre possessió de conseller de la Generalitat Republicana. Per tant, seguint en la línia, doncs, de defensar, doncs, la legalitat republicana des de la Generalitat de Catalunya, no? Per tant, doncs, pels del Barça, ben orgullosos, si algun del Madrid pues, també, o Perico també, és a dir, la UGT va salvar el Barça, en resum. Visca el Barça i visca la UGT. Molt bé. Bé, en primer lloc, moltes gràcies a tots els presents i, evidentment, a l'organització com a tal per donar-me aquesta oportunitat de parlar-vos una miqueta d'aquest llibre. Per mi, ja, com deia el Camil perfectament, la Rosa també, el fet de fer-ho aquí, en un edifici, amb aquesta història tan, tan magnífica i tan terrible, les dues coses, com succeeix sovint a la història, que d'una banda és magnífica, però quan viure la història és un mal negoci, sempre. Ara, recordar-la sempre és magnífic, i aquest edifici, en aquest sentit, té moltíssim a recordar. Quan em vaig plantejar escriure aquest llibre, és evident que si vols, el titular del llibre és la història del Barça durant la guerra, òbviament, però va més enllà. Això ve una reflexió anterior que, si em permeteu, us en faig 5 cèntims i després m'hi poso, que és quins són els moviments importants a la història. Durant el segle XX, normalment recordarem això, les dues guerres mundials, la bomba atòmica, etcètera, aquests grans esdeveniments, òbviament són molt importants, la república, òbviament, la dictadura de Franco, però si ho mires amb una perspectiva una mica més llunyana, veus que la història sobretot d'Occident i del nostre país, sens dubte, es mou, perdoneu, per uns paràmetres una mica diferents. Hem de mirar tres coses. D'una banda, els mitjans de comunicació. En el segle XX no tenia res a veure com vivim nosaltres ara en el segle XXI i com estem absolutament enganxats i no entendríem la nostra vida sense els mitjans de comunicació, comptant internet també, i el telèfon i la ràdio i la televisió, etcètera, etcètera, en comparació amb algú que visqués al segle XIX. Res a veure. La nostra percepció del món és radicalment diferent gràcies o a causa d'això. D'altra banda, el paper de la dona. Les dones a mitjans del XIX, sí, estaven començant a canviar el seu rol dins de la societat de l'època. Però una dada que a mi sempre em impressiona. Una dona de classe alta, de cap a 1870 a Barcelona, portava habitualment unes 30 peces de roba una sobre l'altra. 30, algunes molt petites, però 30. Una dona de classe obrera portava aproximadament 8 peces de roba d'aquella època. Això és molt significatiu. Si recordeu imatges, per exemple, molt simples, d'abans de la Primera Guerra Mundial, de dones, i de després de la Primera Guerra Mundial, veureu que ha canviat radicalment. Les dones d'abans de la Primera Guerra Mundial van unes grans faldilles, amb unes cotilles, etc. Les dones de després de la Primera Guerra Mundial, i no, ja no arribo a la segona, han canviat totalment la roba, van molt més lleugeres. Per què? Pel treball. La possibilitat de que aquestes dones... Penseu on es produïen els accidents a les fàbriques? En els homes es produïen perquè normalment els homes els enviaven a fer les feines més perilloses a propòsit, I per tant, molts homes morien als 30-40 anys en una fàbrica intoxicats o amb algun procés de l'època. Els nens, perquè els ficaven dins de les màquines per netejar o per arreglar alguna cosa que no s'hi podia arribar i per tant morien amb aquest tipus o tenien accidents. I les dones? Les dones morien perquè se'ls enganxava la roba a les màquines. Què van començar a fer les dones? Començar a treure's roba. D'aquí, i em disculpareu, la fama que tenien a l'època de les dones putes. Les obreres totes putes. Per què? Perquè van molt destapades. Van molt destapades perquè si no es morien, si no anaven destapades. Si no es treien roba de sobre i no anaven amb anagos o anaven amb alguna roba semi-interior, la seva vida perillava. I, per tant, diguéssim, això és molt significatiu. Ara ningú es plantejaria que algú va amb samarreta a treballar i que li diguin que és mig prostituta o una persona... Evidentment, hi ha llocs i llocs per anar vestit d'una manera o una altra, però
però en principi no és aquest el problema. Doncs això és significatiu. I el tercer element, que jo crec que també explica el segle XX i que ens explica nosaltres avui en dia, és el tractament de l'oci. L'oci durant el segle, fins al segle XIX, era un oci, era molt important, per exemple, per les protoorganitzacions sindicals, per exemple. La possibilitat d'anar a la romeria, les romeries eren claus pels treballadors, perquè, com sabeu, les festes setmanals eren molt poc habituals, en canvi es tenien moltes més festes onomàstiques de sants, se'n feien moltes, i per tant hi havia moltes més parades en les produccions per al sant no sé quantos. Aquell dia no es treballava, el sant del gremi dels no sé què, aquell dia no es treballa, etc. Això era molt habitual, ara com sabeu no, i en canvi això dels dissabtes i diumenges, normalment es treballava el dissabte, el diumenge es deixava per anar a missa, de vegades el diumenge a la tarda es treballava, de vegades no, però això era molt més habitual. Doncs bé, la gestió de l'oci, inevitablement amb tan poques hores, era sempre comunitària, no hi havia més remei, perquè era l'única manera d'una mica socialitzar-se. A partir de les lluites de la classe obrera, i sobretot aquí quan aconseguim arribar, després de la vaga de la canadenca, a la jornada, almenys teòricament, de 8 hores, ja sabem que allò es va aconseguir, però tampoc era tan clar que s'aconseguís realment. Però en tot cas es baixa com a mínim unes 10 hores, que era una de les peticions històriques del CATSI, passar a 10 hores, això des de la seva fundació de 1903. Comença a haver-hi oci per la classe obrera, per totes les classes, però per la classe obrera especialment. Les altres classes ja ho havien gaudit d'una manera o altra, la classe obrera no. I el fet de que els mitjans de comunicació hagin començat massius, de que les dones s'incorporin a aquest procés i que l'oci comenci a existir, permet l'aparició de moltes coses que ara trobem naturals. Per exemple, l'esport. L'esport neix realment a partir, sobretot a l'Anglaterra industrial, de la segona revolució industrial, ja de mitjans de segle, on comença a haver-hi una sèrie de gent que té més temps i que, a més, socialitza d'una manera diferent, allunyada, per exemple, de l'Església. I això és quan neix el rugbi, que és anterior, és més aristocràtic, i després el futbol. No és casualitat. Quan aquesta revolució industrial es produeixi arreu del món, inclús aquí, també l'esport començarà a créixer de manera natural. No, és una, l'esport, per primera vegada, deixa de ser només un tema de quatre elitistes o de quatre gent amb diners i amb un bon esperit, que volen ser sportsmen, que es deia a l'època, i passa a ser un oci de les masses. La música canvia també radicalment. Abans no hi havia actuacions de cantants per la classe populars. No hi havia cantants famosos. Hi havia els cantants de les òperes i hi havia la gent que cantava, allò amb un cafè, etc. Però no hi havia cantants famosos. És a partir d'aquesta aparició de l'oci i d'aquesta societat nova de principis del segle XX en què començaran a aparèixer cantants coneguts. Per què? Perquè un cantant mou unes masses, canta cançons que agraden, poden ajuntar 100, 200, 300 persones veient-lo, etc, etc, etc. És l'auge del paral·lel, també. Doncs aquest tipus de combinació fa que la societat del segle XX, sobretot del primer terç, sigui tan especialment viva. Quan aquí arribi la República, a l'any 31, és una societat que s'ha transformat, totalment moderna en aquest sentit, molt pobra en comparació a altres societats occidentals de l'època, però molt moderna. La República, quan arriba, no és només, i això és molt important, crec jo, no és només una transformació política necessària, tothom està fart de la monarquia i del que representa i dels cacics, és també una transformació social. La gent s'allibera, s'allibera moltíssim. Per exemple, detalls que no són menors, jo crec. La primera dona que, com a mínim està datat, que comença a portar sistemàticament pantalons a Catalunya, és la periodista Irene Polo, que s'acabarà suïcidant l'any 36, perquè ella acompanya Margarida Xirgu en el seu viatge a Buenos Aires i un cop el 30, no, suïcida el 38, em sembla, un cop es queden allà perquè no tenen més remei, no poden tornar a Espanya,
i acabarà desesperada suïcidant-se davant de la situació tan terrible que s'hi troben. Doncs bé, Irene Polo és la primera dona més o menys reconeguda que porta pantalons, però segons les veiem fotografies de mítings, de reunions, de votacions, comencen a aparèixer pantalons durant la República. I això, diràs, quina bajanada, és història de la moda. No, no, no. És que la gent estava canviant, s'estava transformant. Detalls que no són menors. Per exemple, qui es va oposar més al vot femení a l'any 33? Les esquerres. Per què? I en canvi les dretes deien que les dones havien de poder votar. Per què? Perquè es pensava les dones, que són de mentalitat molt simple, què vols fer-li, es deixaran convèncer pels capellans... És evident que no convé a les esquerres que votin perquè no saben què han de votar. Una cosa és que siguin elegibles, perquè hi ha dones que han superat això, però la majoria de dones són molt limitades. Les dretes forcen, finalment, que les dones puguin votar, i què succeeix? Les dones voten igual que els homes, alguns de dretes i altres d'esquerres. No té res a veure amb el tema d'aquesta suposada superioritat moral dels homes. Això, us explico això perquè veieu, ja ho sabeu de sobres, però que durant la República és significatiu les transformacions que hi ha, que va molt més enllà. Què passa amb el Barça? I aquí arribo. Doncs el Barça és una societat que està canviant. El Barça té un auge absolutament sorprenent per ells mateixos a partir de 1908, o sigui, aproximadament 10 anys després del seu naixement, està a punt de desaparèixer, però Gamper, especialment, transforma el Barça en un club molt més modern, molt més pensat per la competició, que vagi molt més enllà, i això farà que el Barça sobrevisqui a la crisi de 1908, però que després fins i tot revifi. I el Barça sempre s'apropa, de manera conscient, de vegades, de manera inconscient moltes altres, a les elites dominants del moment. Començarà sent un Barça format per comerciants d'arreu, amb un esperit comercial i de transformació. De seguida s'aproparà a la Lliga, que és la que està transformant el terreny. A la Lliga, mica en mica, s'anirà fugint de les actituds del Cambó i s'anirà apropant a les actituds de Prat de la Riba, més obertes, encara que conservadores. Quan arribi el moment de la dictadura de Primo de Rivera, es mantindrà allunyat, tant és així que acabarà rebent les conseqüències de la dictadura de Primo de Rivera. Qui entrarà dels nous directius? Gent de la Unió Monàrquica, gent espanyolista, propers a Primo de Rivera, entre altres el comte de Castelldefels. Què passarà amb la República? Qui entraran? Advocats i periodistes, els mateixos que formen Esquerra Republicana. I qui dirigirà el Barça durant la guerra? Els treballadors, que són els que estan portant realment. En aquest sentit, la sensibilitat, de vegades conscient, de vegades inconscient, del Barça com a representatiu, és molt representatiu d'aquestes transformacions que us comentava de l'època. A la novel·la, evidentment que explica la història del que li va passar al Barça durant aquell moment, segur. Segur, ho pretén, com a mínim. Però quan la vaig escriure vaig estar pensant molt amb gent com la comentava abans, com la meva família, i que suposo que molts de vosaltres us va passar, i els avis ens ho han explicat. Va haver molta gent, que és la que recordem habitualment a la història, molt destacada durant la guerra i durant la República i la postguerra. Per què? Perquè militaven de manera molt destacada en una organització, perquè van tenir una repressió molt directa per uns actes que van fer o que van defensar, etcètera, etcètera, etcètera. Però la majoria immensa de la gent, de tothom, i de Barcelona és un cas claríssim, tenia un desig de transformació molt menys concret. Militers o no militers, tots ells eren republicans, tots ells eren catalanistes, però tots ells el que volien sobretot era viure millor, amb més llibertat i que la seva família prosperés més, molt més enllà de si volien aconseguir la revolució social i transformar en una societat anarquista o en una societat comunista o en una societat independent de Madrid. És igual. No, era molt més enllà. La majoria de la gent va viure la guerra fent-la viu-viu, sobrevivint, intentant que, en el cas sobretot a Catalunya, que la República, la Generalitat i les organitzacions en les quals estaven revifessin, però sobretot intentant que no prenguessin mal, més mal del que hem pres, no?
El Barça és una mica la història d'això, és un exemple molt clar. La gent que es trobarà quan un matí, això, la novel·la ho explica, però això sí que ho tinc documentat, en Rossend Calvet vivia al costat del Barça, a un carrer que ja no existeix, un carrer que ara es diu carrer Tarragona, carrer Numància, perdó, però en aquella època es deia carrer Tarragona, per això confon una mica, O sigui, el carrer Numància, el tros que hi ha davant de l'illa, a les Corts, allà vivia en Rossend Calvet, però es deia carrer Tarragona, amb la qual això em va portar bastant lío a l'hora de documentar, al final vaig entendre el problema. Doncs bé, ell veia el Barça, des de casa seva, perquè no hi havia tants edificis. Ell baixa caminant, com feia cada dia des de casa seva fins a les oficines de Consell de Cent, en cantonada gairebé amb Rambla Catalunya, i de seguida l'avisa, el truquen per telèfon des del camp, que l'Àngel Mur, que serà després massatgista, li diu, escolta'm, acabo de veure que han penjat un rètol aquí a l'entrada de la CNT de Parcs i Jardins, que aquest camp queda confiscat. Això estava bé o estava malament? En principi no tenia per què ser un problema. S'estava fent confiscacions pràcticament d'un munt d'entitats arreu en què els treballadors ocupaven l'empresa, que molt sovint els empresaris, fos perquè eren partidaris de l'aixecament o fos perquè simplement tenien por del que podia passar, havien desemparat aquelles empreses o aquelles institucions. Per tant, com a tal cosa no era tan terrible. El problema de fons era que el Barça ja no tenia una estructura que facilités que la socialització li funcionés. Per què? Perquè el Barça, juntament amb l'Europa i l'Espanyol, eren els únics tres clubs professionals, d'una manera molt diferent de com són ara, que hi havia a Catalunya. Donaven molts serveis als seus afiliats. Tenien secció de tennis, tenien secció de rugby, tenien secció de béisbol, feien trobades per dinar, etc. Era molt més enllà d'un club de futbol com el coneixem avui en dia. Avui en dia, si et fas amb el carnet del Barça, doncs tens dret a anar a no sé quants partits i de tant en tant per organitzar una assemblea de penyes i t'hi poses i s'acaba. I de l'Espanyol i de qualsevol altre club. En aquella època els clubs esportius una mica el dir, per entendre'ns, no exactament, però tenia una secció molt important, que era la secció de l'equip primer de futbol, que es pagava, un segon equip, tots tenien un segon equip, que també normalment cobraven, menys, però també cobraven i jugaven habitualment. No? A més, s'intercanviaven jugadors sense cap mena de problema. Quan un jugador havia de recuperar-se una lesió, passava al segon equip. Quan un jugador jove puntava, doncs el passava al primer equip durant tres partits i tornaven. Això no, era una cosa molt normal. Doncs aquesta funció de club que tenien els clubs d'aleshores, amb la socialització haguessin desaparegut. Per què? Perquè els diners que podien ingressar, segons l'acord que havia pres la CNT, eren molt pocs diners al mes, 2 pessetes al mes. I aquestes 2 pessetes al mes no donaven per mantenir totes aquestes seccions. Resultat, a més, el Barça tenia en aquells moments una 17a de treballadors. De fet, uns 35, perquè hi havia uns que treballaven només de tant en tant. És igual, una 20a de treballadors. Amb aquests diners no es podien mantenir, a part de mantenir el primer equip. Era absolutament impossible. Per tant, per als tres clubs principals de Catalunya, el Barça, l'Espanyol i l'Europa, la socialització era igual a la mort. Segur, havien de desaparèixer com a tal. Potser podien mantenir un primer equip d'aquella manera, però la resta ja no podien seguir. Per tant, quan els hi arriba la notícia, Rossend Calvet el truca a l'Àngel Mur i li diu que han penjat això, es queda molt espantat i se li acut aquesta idea. Sé d'un company, després descobrirà que són tres, que no ho havien dit, però sé d'un company que està al CATSI, doncs potser si ens fem del CATSI, que acaba de passar la UGT, els anarquistes no s'atreviran a socialitzar-nos. I amb la UGT, com és una cosa així que no sabem molt bé com funciona i el CAT si els coneixem, segur que arribarem a un acord que ens deixin fer la nostra. I així ho fan. Ràpidament organitza una assemblea de club, que són els treballadors, perquè els directius o han fugit o han mort com Sunyol, encara no ho saben del cert en aquell moment, però ho tenen bastant clar que probablement ha mort al front de Guadarrama.
I altres dirigents, per exemple, que havia sigut president del CATSI i conseller de treball al Canal, el Casals no s'atreveix a trepitjar el Barça perquè li fa por, perquè també és empresari i això li fa molta por. Resultat, decideixen amb una jugada mestra afiliar-se corrents tots al CATSI. Envien un nano, el Peleguero, que és un nano que corre molt, després serà atleta del Barça, l'envien corrent des de la seu del Consell de Cent amb Rambla Catalunya, corrent fins aquí amb tots els papers de tots perquè s'afiliïn, i esperen que arribin els de l'UGT a socialitzar-los, i quan arriben intenten fer-los passar amb raons. No, mira, ara anem companys, som de l'UGT. No és veritat, encara no s'han afiliat realment perquè estan fent els papers. Però els altres queden tan al·lucinats, no ho entenen, això sí que ho explicaven, els de la CT, però com us podeu afiliar amb els comunistes? Però si som nosaltres els representants de la classe treballadora, però què heu fet, companys, esteu equivocant-vos? No, escolta'm, no passa res, tots som obrers, tots som amics, hem socialitzat el club. I amb això salven la papereta en el moment. També s'ha d'entendre, ens hem de plantejar per què hi havia tres treballadors del Barça que eren del CATSI i no eren de la CNT. Clar, això també, perquè el més habitual a Catalunya a l'època era ser de la CNT. Hi ha historiadors que diuen, ho comentàvem abans, que diuen hi ha una paradoxa que sembla terrible però que explica molt bé la societat catalana de la República. La majoria de la gent estava afiliada o votava Esquerra Republicana. La majoria de la gent estava afiliada o participava als actes de la CNT. La majoria de la gent anava a missa. Les tres coses, per tant, era la mateixa majoria de la gent que feia les tres coses. Votava Esquerra Republicana, amb temes sindicals bàsicament era la CNT, i al mateix temps anava a missa els diumenges i creia en tot això. Això com lliga? Catalanista, anarquista i religiós? No. És que la vida és així, o sigui, aquest és el tema. La CNT havia canviat la consideració de la gent. La gent, històricament, ja ho sabeu, era bàsicament anarcosindicalista. No hi havia molt problema. La CNT era tan diversa que admetia de tota manera de veure el món, era molt diferent. Però a partir de l'any 32 especialment, però després, segons va avançar la República, la consideració de la CNT i de la FAI, òbviament, canvia, es va transformant. La FAI cada cop, per exemple, és més anticatalanista. No la CNT específicament, però la FAI sí. I el pes de la FAI és molt gran dins de la CNT i va incrementant-se al llarg dels anys. Això farà que molts militants catalanistes comencin a veure molt recel la CNT. L'actitud de la CNT, per exemple, davant dels conflictes obrers, és una actitud sempre molt possibilista. I això a la gent no agrada. I el català, el de seny, de dir, sí, hem de fer això, però si ens sacrifiquem farem una cosa... És una actitud més comunista, en aquest sentit, eh? El treball, mica en mica, anirà fins a arribar a un lloc. No anem a aconseguir això i amb això ja fem, i amb això anem fins al final. I el tema clerical ja ho sabeu, que una cosa és creure i una altra és creure amb l'Església, són dos conceptes diferents. Doncs això explicarà també que tres treballadors del Barça siguin del CATSI i no siguin de la CNT, com semblaria més lògic, no? Per què? Perquè el CATSI representava un esperit molt poc sindicalista de l'època. Era una mena de sindicat que als anys 70 a Alemanya hagués lligat perfectament, un sindicat molt més de serveis que no pas estrictament de reivindicació laboral, que també ho era, però amb menys... La secció més important del CATSI era la d'ensenyament, i això és una cosa que... Però l'ensenyament que donaven ells, feien cursos del que ara diríem de formació professional. Clar, això és una cosa que realment xoca una mica amb el concepte de sindicat de classe que en aquells moments predominava arreu del món, i ho era la CNT i també ho era la UGT, òbviament. Per tant, que treballadors del Barça, treballadors d'oficines, sobretot, treballadors amb una visió molt de club, de reunió social, que participaven en organitzar constantment sortides de la gent del club, etc, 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 que per tant treballaven, no era una ONG,
però amb una mena de mentalitat d'ONG actual, s'afilissin al CATSI té tot el sentit del món. Tot el sentit del món. Era, s'hi podien trobar molt còmodes. No era un tema de reivindicació estrictament laboral. Que l'UGT passi al CATS, perdó, que el CATSI passi a l'UGT també té tot el sentit. El catalanisme de la CNT cada cop estava més en entredit. De fet, Esquerra Republicana, que havia tingut aquesta vocació autogestionària, pseudo-anarquista de la Fundació, amb molts dels seus grups, sabeu que Esquerra Republicana és una amalgama de coses molt diverses, inicialment, és lògic que tingués simpaties. Companys havia sigut un defensor dels sindicalistes de la CNT durant molts anys, i per tant era lògic. Però els anys de la República els havien amargat, a tots plegats, a la relació amb la CNT. I encara que amb gent com en Peiró ells tenien una bona relació, la gent de la Generalitat i d'Esquerra Republicana, era evident que amb García Oliver, per exemple, per molt que García Oliver s'autonomanés sempre com molt català i molt catalanista, tot i així era evident que les actituds de García Oliver, per exemple, trencaven moltíssim amb la mentalitat. I dins de la FAI, García Oliver era una rara avis, no era el més radical, encara que ara ens ho pugui semblar de la FAI en aquell moment, ni molt menys, no? Per tant, seguint amb aquesta línia, és lògic que acabessin a CATSI, i és lògic que el CATSI entrés dins de l'UGT després del decret de sindicació obligatòria, no? Aquest és una mica el procés que està en el rerefons de la novel·la. La novel·la, òbviament, hi ha parts més d'aventura, si voleu dir-li així, encara que estan totes documentades, ja us ho dic jo, que de vegades la realitat és prou emocionant, com el tema de l'espia que comentàvem, que un jugador del Barça fos espia franquista és una cosa que realment xoca una mica, però està documentat, vull dir que no... De fet, la família se'n va assabentar anys després d'aquell morís, i la família no ha volgut parlar, jo els vaig trucar, però no vaig aconseguir parlar amb ells, els vaig deixar missatges i tal, però no em van contestar. Ho entenc, també, perquè aquestes coses remouen, no? Allò que el teu pare o el teu avi, amb el qual sempre te l'has estimat i que sabia que tenia una història lligada al Barça i no sé què, resulta que allà va participar, diguéssim, de... Era una mica d'espionatge de passo que te'n voli, tampoc us vull enganyar, però és una mica... És trist per a una família, no? Malgrat que tu pots estimar molt una persona, a tots ens ha passat, membres de la família, els quals estimem molt, i que després saps part de la seva història i et sap greu que hagi participat en coses d'aquestes, però això és un sentiment ben natural. Per tant, diguéssim, la novel·la té moments d'aventura, el Barça l'ataquen quan va amb tren, intenten bombardejar el tren, etcètera. Però, bàsicament, jo penso, i si la llegiu ja m'ho direu, que el que intenta és explicar la història d'una gent que intenta sobreviure i que s'intentarà adaptar al franquisme intentant salvar les garrofes, menjant el que troben, passant-ho malament quan toca, intentant que els seus fills prosperin, malgrat el drama que hi ha aquí al darrere. No ho sé, si voleu comentem el que vulgueu, jo sóc molt rotllo, vull dir que tinc molta tendència a parlar, que és una malformació professional molt grossa. Moltes gràcies. Ara us toca a vosaltres. Algú vol fer alguna pregunta, algun suggeriment, aprofitant que tenim l'Enric Calpena? Hola, Enric, bon dia. Això està tancat. No, és per la càmera. Ah, és per la càmera. Doncs bon dia i felicitats pel llibre. Bueno, dius que ets perico, que sàpigues que... Bueno, que tens... Bueno, el meu pare em va fer soci d'Espanyol 2 anys, jo vaig anar molt content amb ell al futbol, un cop la situació familiar del meu pare pujava i baixava diners, era comercial, i això feia bé, hi havia anys bons, anys dolents, i vam arribar anys dolents, vam deixar de ser socis i a mi ja em vaig desinteressar al futbol. Bueno. Per tant, 2 anys, els 13 i els 14, vaig ser soci de l'Espanyol, però mai. No va passar res, jo soc soci del Barça, però el comitè de l'Espanyol és de l'UGT, vull dir, els deus són, que ho sàpigues, que nosaltres estem... Estem a tot arreu. Una pregunta que va envers el tema de la samarreta. La primera samarreta del Barça va ser blanca.
Bueno, tothom era blanca, però tenia una explicació molt simple. El més barat era comprar algú blanc, i tothom, era una època molt complexa, una... Perquè hi ha clubs que és igual, hi juguem demà, per tant, la samarreta primera era... El que expliquen és que el blanc era, el més fàcil era això. I el... Sí. I, però després n'hi havia gran dos blocs d'influència social que quan es creava una entitat que més o menys pervivia, doncs aquestes influències arribaven. I un era l'obrerisme i un altre l'Església Catòlica. I en el món del futbol això es visualitza molt, perquè n'hi ha clubs que van de vermell, els que estaven influenciats per l'obrerisme, i els que van de blau, que estaven influenciats per l'Església Catòlica. Això s'explica a qualsevol ciutat d'Europa, no? A Manchester, doncs el City influenciat per l'Església de blau, el United, doncs vermell. A Andalusia era una mica diferent, el Sevilla, doncs, per una banda... bueno, això s'explica així. Aquí, en canvi, el Barça va fer un canvi diferent. Va fer un canvi diferent. Jo crec que té a veure, i això volia saber si està explicat i està documentat o algú, o si no ho està, doncs que us animeu per fer-ho, la influència de Joan Gamper. Joan Gamper era una persona de fora, era un enginyer, si no m'equivoco, que va venir a treballar aquí... Era comercial? No era un enginyer que va treballar a Poblenou? No. Doncs això ho explicant. Amb els escocesos que funden el primer club... No, jo mira, proposo... Qui volia fer una pregunta que s'acosti aquí. Perquè així ens ho passarem, sí, si us sembla. Explica-ho. No, us explico tant el Gamper com la història... El meu anterior llibre era la història de Gamper, per això hi ha el primer capità. Sí, ho tinc una mica... La història de la samarreta no està clara, el mateix club no té clar com va anar la cosa, ni els historiadors que ho ha treballat, però hi ha la història, hi ha diverses històries, algunes versemblants, hi ha una especialment versemblant, que és la que us explicaré, i altres inversemblants. Per exemple, una d'inversemblant. La samarreta és blau i grana, perquè no sabien quin color posar-li, i llavors un tenia un llapis d'aquells de comptables antics, que era blau per un costat i vermell per un altre, i van dir, si posem aquests colors, que això s'ha dit, és inversemblant absolutament, òbviament no és així. La més versemblant, dos dels germans dels Witty, que van fundar el club, eren germans anglesos, de fet vivien, una ja havia nascut aquí, eren tres germans, un ja havia nascut aquí, havien jugat abans a Manchester amb un club que es deia el Merchant City, i el Merchant City és la samarreta és exactament igual que la del Barça en el seu moment. Més, la mare d'aquests nanos, perquè eren nanos joves, era qui, se sap segur, a Manchester, cosia les samarretes. Llavors dius, ostres, no està documentat, però lliguem caps. Si la mare cus les samarretes, ven a Barcelona, els nanos han jugat amb aquelles samarretes, decideixen quina samarreta jugaran i no tenen uns colors clars, no seria dir, a casa en tenim moltes d'aquestes, per què no les posem? Probablement és aquesta l'explicació. No està prou clar, vull dir, no és segur. Per exemple, s'ha dit també que el color del Basilea, que hi havia jugat el Gamper i havia sigut campió de Suïssa, són els mateixos colors. No és veritat, perquè un és vermell, claríssimament, i el blau és molt diferent. Que podria ser que el Gamper digués, home, els colors del Basilea, i troben aquí uns colors que s'assemblen... Podria ser, però és una mica retorçat, allò de dir, ostres, per què has de convèncer l'altra gent? Jo he jugat amb aquell club, poseu-vos els colors d'aquest club. L'explicació de la samarreta del Merchants i de que la mare dels Witty era qui les cosia, a mi em sembla vida quotidiana, pura i dura, i em sembla... De fet, la majoria d'historiadors creuen, però no hi ha documentat, que aquesta és la raó de la samarreta blaugrana famosa, amb això... Si tenien una mica d'ascendent català, doncs sí. Ja s'estalviaven les... Sí, home, ja està, ja ho tenim. Ja, ja. Sí. Ah. Hi ha una altra versió que l'explica el Josep Brunet, sí. Que és el director, havia estat el director del centre de la biblioteca rus, que ell parla de... Està fotut, sí. Ell parla de maçoneria. Ell diu que els que es van crear el Barça, sí, que eren estrangers... N'hi havia molts de maçons. Hi havia molts de maçons, i una de les lògies, sí,
d'aquests masons... No ho sabia, això no m'ho va explicar ell. Ah, doncs ell ho explica, bé, això. També podria ser, eh? També podria ser que tingués unes arrels maçòniques, perquè Gamper ho va ser, els Parsons també ho eren, hi havia uns quants que eren maçons. Llavors, és evident que la maçoneria no és un moviment menor, diguéssim, les persones que són maçones ho són molt a consciència de que ho són. No és una cosa allò, jo sóc del Barça però no vaig mai a veure el partit, no, no, va molt més enllà, té una sèrie de reflexions filosòfiques. Per tant, voler mostrar els símbols d'una manera o altra tindria sentit. Ho desconec, eh? No, no. L'explicació habitual és la de la samarreta del Merchants. Això ja és el que... Res, una part del llibre que la veritat és que em va fer molta gràcia, perquè sentir parlar de l'Àngel Moore, pare, que el massagista de tota la vida del Barça, bueno, que jo el recordo, ja us imagineu l'edat que tinc, per tant, i sí... Però que m'agradaria que ho expliquessis, no? Que realment no era massagista, ell. Era un atleta, no? El seu moment. I cantant. Àngel Moore havia nascut en un petit poblet de la Franja, que ara no me recordo el nom, i molt pobre, un poble d'aquests molt de secà i molt fotut, i llavors ell tenia una veu extraordinària, cantava molt bé, i els pares confiaven molt en que ell aconseguís arribar a ser cantant, i ell era el que volia. Llavors van pensar enviar el nen a Saragossa, però no ho van arribar a fer, però van pensar, ostres, Saragossa, ja posats a fer, l'enviem a Barcelona, perquè allí sí que els cantants, allò sí que funcionarà. Llavors ell va arribar a Barcelona, però resultava que ser cantant i sent un nano que pràcticament estava sol a Barcelona amb 15 anys, vivia amb un parent, no era fàcil. Llavors, aprofitant que ell tenia actituds atlètiques molt bones, ell va començar, era un nano molt espavilat, i va començar a moure's per un entorn, diguéssim, de l'esport inicial de l'època, eh? Estem parlant dels anys 20. Llavors ell, quan es posa amb això, acaba treballant al Barça, es fa amic d'un personatge clau, que és l'avi Torres, era la persona que portava el camp i que després seria el sogre del Rossend Calvet. Això és posterior, eh? I era el nano que feia de tot, tant netejava la gespa com pintava un mur, com arreglava una aixeta que s'havia espatllat, i a part corria la secció d'atletisme del Barça. De fet, era molt bo. Probablement pels registres hagués pogut arribar a ser medalla d'or olímpica a Berlín, perquè tenia uns registres com per guanyar tots els que van guanyar, Jesse Owens inclòs, eh? Era molt bo, però és evident que no va poder anar als Jocs Olímpics, eh? I això era bastant, bastant obvi. Tot plegat que era un tipus molt espavilat, cantava molt bé, gran sentit de l'humor, amb molta empenta, no tenia por de res, era un personatge molt positiu. Així com Rossend Calvet era una mica apagadot, eh? Era allò, ell reconcentrat, patia, sempre donava voltes. El mur era l'alegria de la huerta. Llavors, això, quan s'arriben a plantejar aquest viatge a Mèxic, que de fet no se l'inventen ells, eh? Hi ha diverses propostes de que facin una gira per Mèxic, però bàsicament la que acaba sortint és la que impulsa tant la República Mexicana com la Generalitat, el Jaume Miravitlles a darrere, com, encara que menys indirectament, però després s'hi apunta molt, el govern de la República. Que el llibre no ho explica amb tant detall, perquè si no ens anirem a altres llocs. Doncs, perquè la idea era mostrar un equip professional de futbol, a l'equip professional de futbol que encara mantenia les estructures que quedava dins de la República, perquè el Madrid també ho era, un equip important, i el Sevilla, però el Madrid era impossible que jugués perquè estaven allà, ja estava al front, i el Sevilla havia quedat a l'altre costat. Doncs, resultat, el Barça era l'equip que podia representar millor la República. La Generalitat, a més, també volia que representés Catalunya. Per tant, anar a Mèxic era molt important, munten aquesta gira, però anar-se'n de gira a Mèxic era una cosa molt complexa fins i tot familiarment. Tu estàs en guerra, tens la família aquí, tu ets qui portes els pocs diners que pots portar a casa, te'n vas a Mèxic? Deixes la dona, els nens, tot eren homes, o els pares, que ja són grans, els deixes aquí penjats, vés a saber si tornaràs? Per tant, molta gent s'ho va replantejar. El que feia de massatgista del Barça va decidir que no hi anava. I
l'entrenador, que era un pinta extraordinari, l'O'Connell, un personatge fascinant, un irlandès divertidíssim, li va proposar el mur, diu, escolta'm, vine tu a fer de massatgista. Ell ja havia corregut a París i havia vist com els atletes, sobretot alemanys i francesos, feien massatges abans i després de les curses. I s'hi havia fixat, perquè un tio espavilat, no? I es va fixar que ell mateix, fent-se aquells massatges, doncs, escolta'm, entrenava millor o bé es recuperava abans, i per tant era positiu fer-ho. I per tant ja hi tenia un interès. Quan el Connell li proposa de fer la gira com a massatgista, ell de seguida s'empesca llibres, s'ho mira, practica amb tothom, sembla que era bastant pesat, eh? Tothom el fugia perquè, vine, que et faré un massatge l'altre, home, deixa'm en pau, no? Allò. Ell anava provant coses i realment acabarà fent un estudi gairebé científic de la professió de massatgista. De fet, ell quan torna, ell el que vol és seguir corrent, perquè era la seva vocació i a més és que era molt bo. Rossend Calvet també era molt bo, havia sigut el primer guanyador de la Jean Buen, era més gran, una mica més gran, però Moore era boníssim. En resultat, no ho podrà fer, perquè encara que aconseguirà l'any 40 tornar a entrar al Barça com a atleta, allò no dona per viure. I acabarà sent l'únic massatgista que poden fitxar, per entendre'ns, i el Barça el fitxarà i així serà tota la vida. Serà el massatgista del Barça històric i després massatgista al mateix temps de la selecció espanyola, i el seu fill heredarà els dos càrrecs, que és una cosa molt curiosa. L'Àngel Moore fill, que es deia igual, i que sembla ser que tenia el mateix tarannà que el pare i era pastat el pare amb la manera de ser, cantant i tot, doncs això. Durant la gira de Mèxic, el Moore va guanyar-se un sobresou cantant. Anava amb un porter, que era l'Iborra, que era un tipus molt simpàtic, es va quedar a viure allà, finalment, i va sorgir una mica per casualitat en una de les entrevistes que li feien, que es va posar a cantar, i va tenir tant èxit que llavors anaven junts a fer gira per als diversos teatres de mexicans de la ciutat de Mèxic, cantava l'Àngel Moore i l'Iborra, porter del Barça, passava llavors la gorra i repartien els diners. O sigui, una cosa bastant cutre, però perquè veieu que tot era fet amb una sabata i una espardenya. Sí. No, jo aprofitant una mica aquesta, no sé si anècdota, perquè no m'he llegit el llibre encara que has explicat sobre aquest espia, sí, encara que fos casolà, de la, en la despedició del Barça o dintre del Barça, i com que tu has parlat una mica de que això és exemplaritzant de lo que passava al rerefons de la Guerra Civil, no? Que de fet els fronts no estaven aquí, sinó que estaven fora, i en aquest rerefons és veritat que també hi havia un grup social o grups polítics que estaven en contra de la República i diguem-ne allò que s'ha anomenat popularment el quintacolonisme, no? No sé quin espai li dones en el teu llibre a aquest tipus d'oposició o de grup social que està amagat o que boicoteja o que surt o que... No gaire. Encara no ha acabat. No, li dic a ella que no tregui el micròfon. Tu parla el que vulguis. Disculpa. La pausa aquesta... Tenia curiositat per saber, perquè hi ha altres llibres, com els últims dies de gener, que parla molt d'aquest tema, i que és realment molt interessant, no? Que van tenir la seva circumstància. És veritat que el 39 van rebre la seva recompensa, i alguns molt bones recompenses, que encara estan disfrutant d'elles. I no parlo de Musa, però sí, parlo, per exemple, de Musa. No? I una mica també perquè hi ha una certa tendència, no sé si hi ha d'historiadors, pseudohistoriadors, jo ho vaig ser, però de medieval, per tant, en què sembla que tota Catalunya era republicana, tota Catalunya era d'esquerres, una societat absolutament homogènia, enfront d'una altra absolutament homogènia, oligàrquica, terratinent, clerical i fatxa, no? Vull dir que per això et parlava una mica, també en aquest llibre, encara que parlava de Barça, havia tingut algun espai aquest tipus de grups o de moviment o de, en fi, de situació dels quintacolonistes o de la gent que estava en contra de la República i a favor dels colpistes, en aquest sentit. Molta gràcia, ara sí.
Directament no se'n parla de la quinta columna, perquè realment, pel que jo sé, i vaig estar mirant, la gent al voltant del Barça no va tenir un contacte directe, almenys que ho sapigués, però sí es parla d'aquesta gent que no estava, diguéssim, a favor del que estava succeint. Per exemple, una cosa que no és que jo ho hagi descobert, perquè ja se sabia, però no se sabia poc, no sé per quina raó, és que el Barça va acollir al principi de la guerra, en els seus vestuaris, a gent que anava a passar la Generalitat. El Ventura Gassol, que era el conseller de Cultura i catòlic, va ajudar, el que no sap són els noms, va ajudar diversa gent a passar a França. Doncs el lloc on s'hi estaven les primeres hores, de vegades els dos o tres primers dies, eren els vestuaris del Barça, al Camp de les Corts. Cosa que això, insisteixo, se sabia, però no sé per què no se sabia prou, perquè és un tema prou curiós com perquè fos una anècdota prou coneguda. Per allà van passar monges, això se sap segur. I van passar empresaris, també se sap, però no sap quins, que després van fugir cap a França i que potser després van ser descaradament franquistes. En aquest sentit, clar, hem de pensar també en l'època. O sigui, quan... Tu que ets historiador, a més, ho tens claríssim, segur. Però la famosa entrada del gener del 39 amb la Diagonal, amb braços aixecats, etcètera, etcètera, ho podem entendre, jo crec que hi havia tres tipus de població que aixecava el braç aquell dia del 39. Un, els quintacolumnistes, la gent que des del principi volien que guanyés el cop, etcètera, etcètera, etcètera. Segur, aquests hi eren. I n'hi havia molts. Segon, la gent que amb els anys de la República, hi ha algunes memòries, per exemple, dietaris de l'època de la República, no recordo ara el nom, un personatge molt interessant, amic de l'Apel·les Fenosa, que escriu un dietari, o sigui, jo he vist el carrer Bailén, cantonada Diputació, aquest home vivia al carrer Bruc, cantonada Diputació, vivia en veïns, llavors descriu moltes coses del meu barri que a mi em xoquen, no? Doncs... clar, aquest home comença a ser furibundament republicà i acaba la guerra aplaudint i anant a saludar el 39. Per què? Perquè maten el fill d'una veïna que eren missaires i que, pobre nano, no tenia res especial, l'agafen i el pelen, no? Decomisen a gent i maltracten a gent que ell coneixia, que eren gent, diguéssim, d'ordre, una mica missaires, etcètera, etcètera, però que no han fet res especial a la vida, els matxaquen, i ell això el va revoltant. Fins i tot el seu gendre acabarà detingut pels republicans per una sospita de que és missaire i acabarà, al final l'alliberaran, però s'ha posat tan mal a la presó que es mor al poc temps. I tot això el revolta tant que quan arriben els pretesament nacionals, diu, per fi, ja s'ha acabat, ara canviarà la cosa. Aquest és un altre grup que també va sortir i que hi havia molta gent en aquest sentit. En Rossend Calvet no va ser el cas, però podia haver estat, Vull dir, aquest tipus de gent de dir, ja en tenim prou, hem de canviar. I el tercer era un grup que deia, jo no he fet res, entre cometes, jo no... Sí, vaig votar doncs, Esquerra Republicana o Acció Social, el que sigui, vaig ser militant de l'UGT o de la CNT, militant d'aquella manera, bé, ja està, hi era, ja està, saps què? Avui sortiré i aixecaré el braç, perquè millor que em vegin saludant que no que em quedi a casa i vés a saber què passarà. Jo crec que aquests tres grups van coexistir tota la guerra. El primer grup, evidentment, el segon que va transformar la visió fart de passar gana, de veure maleses, etcètera, etcètera, i un tercer grup que preferiria que haguessin guanyat els republicans, però el seu compromís no arribava tant com per no intentar adaptar-se a la nova situació. Hi ha un element molt clau, i que això s'ha explicat moltíssim, que és els dies abans, els nacionals entren el 27 de gener a Barcelona. Els tres dies anteriors, encara que continuen sortint proclames de la Generalitat de guanyem, ho tenim això, la República, etcètera, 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 comencen a tocar el dos tots. Durant tres dies, i això va increixent, el primer dia menys, el segon mes i el tercer moltíssim, hi han cues i caravanes sortint de Barcelona cap al nord de molta gent que s'emporta tot el que pot. De fet, la sensació, això sí que ho explica el llibre, la sensació de Barcelona queda buida, no és veritat, però la sensació de sobte tot es calma perquè ha marxat moltíssima gent. I marxa molta gent
potser perquè havien participat en les morts o els assassinats d'algú durant la guerra, potser sí, clar, segur, però la majoria de gent no ha participat en res de tot això. És simplement, això, era un quadre de l'UGT i que es va distingir amb no sé quin socialització o usurpació o ocupació, digueu-li com vulgueu, de no sé quins béns, i diu, ui, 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 millor que marxo, etcètera, etcètera, eh? A les famílies, gent que s'espanta, gent que simplement per una qüestió moral, jo no vull viure en una situació, no vull viure amb aquesta gent, me'n vaig a França. A part, hi ha una altra qüestió que també de vegades oblidem amb història i que tu ho deus conèixer perfectament, que és molt sovint fent presentisme. Com sabem què va passar, analitzem tot el que va passar en el passat en funció d'allò i llavors no ho entens. Amb retrotraic, eh? 11 de setembre de 1714. Tota el setge de Barcelona, però que estan bojos, que no veuen que els altres són els dos exèrcits més potents del moment, rodejant 30.000 soldats, rodejant una ciutat de 30.000 persones, els quals potser un 20% són militars, però la resta no, sense subministraments. Que, per què no rendien? Per què no intentaven pactar? Perquè estaven convençuts que guanyarien, que els anglesos girarien cua. La batalla de l'Ebre, com pot ser que hi vagin 50.000 joves catalans quan la guerra està perduda? Hi van, no només per obligació, sinó perquè estan convençuts els dirigents republicans, després van veure que es van equivocar, que la guerra mundial està a punt d'esclatar. De fet, és quan el pacte de Múnich, abans. Quan arriba el pacte de Múnich, la batalla de l'Ebre s'acaba al cap de 15 dies. Per què? Perquè ja està, ja veuen que no, la guerra no esclatarà, per tant, què vols defensar? Però quan no, diuen, ostres, si fem una ofensiva i estem en aquesta situació, ara que aquest estiu està a punt de petar la guerra, quan peti, s'enfonsaran, perquè els italians i els alemanys tocaran el dos immediatament i nosaltres arrasarem, i la moral se'ls anirà a morris i arrasarem. Això explica la batalla de l'Ebre. Després estarà millor plantejada o pitjor plantejada, però nosaltres la veiem ara i diem, allò era una bogeria, què feien anar-se'n a morir? Tenia tot el sentit del món. Doncs exactament igual amb la gent que va viure la guerra. En el moment tu dius, ostres, la guerra què passarà? Com anirà? Cap on anirem? Les perspectives que tens tu a l'any 37 vivint a Sants no tenen res a veure amb les que tenim ara, que sabem què va passar. I per tant el plantejament és diferent. Els fets de maig del 37, doncs exactament igual, o sigui, tant uns i altres, les posicions que defensaven, dius, quina bogeria la CNT fent això, quina bogeria... Tu has de posar-te en la pell del moment. I tu vius la guerra d'una manera perquè estàs convençut que allò és el millor per tots. I potser, diguéssim, la bogeria assassina del moment et pot arribar a trastocar. Però no podem fer presentisme. Nosaltres sabem com va acabar, però ells no ho sabien, ni ho imaginaven com acabaria. Que hi havia d'altres autonomies, d'altres ciutats que estaven aquí i eren una mica més enllà. Oh, aquesta també, clar. No, sí, sí, i tant, 300.000 persones es calcula que hi havia d'altres llocs de Madrid i d'Andalusia especialment, i també València i Aragó. Eren els quatre, lògic, perquè els altres no havien pogut arribar, gallecs pocs hi havia, extremenys també pocs, encara que hi havia un front perquè no podien arribar, no? I de les illes tampoc no podien haver arribat, però per això hi havia tanta gent. Però aquesta gent també tenia altres perspectives. Tota la Diagonal estava plena de barraques en aquella època, de gent que vivia com podia, de refugiats, no? I per tant, és clar, viure la vida en aquestes condicions és una cosa molt terrible. Si faig política ficció, o història ficció, si la Gran Bretanya hagués perdut la Segona Guerra Mundial, com veuríem ara els anys de la guerra de Gran Bretanya? Recordeu detalls que no, a mi no em semblen menors. O sigui, la mort per parasitosi, per paràsits, per bitxos, es dispara a Gran Bretanya durant la Segona Guerra Mundial. Això és significatiu, perquè implica, segur, que les condicions higièniques eren terrorífiques, que la gent passava gana, que estava mal alimentada. Esclar, si arriben a perdre, com haguéssim viscut la dominació alemanya a l'any 41? Clar que potser ho haguéssim viscut d'una altra manera, potser haguessin hagut molts col·laboracionistes anglesos, cosa que en van haver-hi molt pocs, diguéssim, el Mosley i companyia. Però, com va passar a França, a França, ara els historiadors francesos han canviat molt, i molt positiu. Abans... Home,
Sí, abans ho amagaven, deia, no, pràcticament vam guanyar nosaltres la Segona Guerra Mundial. Dius, home, no exactament, eh? Vull dir que, ara fa uns 10 anys o així, no fa tant, que han canviat. I parlen, alguns parlen de guerra civil a França, que és interessant el concepte. No sé si és cert o no, però en tot cas ja revela que tenen una visió diferent, de que diuen, no, escolta, aquí hi havia molta gent que estava encantada de la vida de matar jueus. Vull dir que aquest tipus de coses hem d'entendre-ho amb el tema de les quintes columnes, no? Que sí que hi ha gent militant, evidentment, però que la resta es dispersa. No sé si... Sí, gràcies. Alguna pregunta més? No? Tot bé. Moltíssimes gràcies. Recordeu que aquí hi ha la parada amb el llibre, que us el recomano, i gràcies per l'assistència. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Gràcies.